Mira, jo sortiré per la porta del servei, i si és la policia, confirma el que em va passar tot el que em va passar l'altre dia a la granja, i si pel que fos volguessin concertar una cita, digue'ls que ja en parlarem més endavant. Jo estaré al banc, esperant. Em reconeixeràs de seguida perquè portaré la mateixa roba. Maria! Maria! Taxistes enfront de dos malfactors! Dios mío! Maria! M'hi ha trobat de casualitat. Ai, ho sento, guapa! Acabem de mudar-nos al pis de l'Oli, realment? És que no tenim res de res! Almenys, amb les teves de banc del pis, podria haver deixat una ampolleta de llet a la nevera! Ai, que vol tenir una mica de te i de sucre. Ai, no, reina, d'això ja en tenim. I no necessita res més? Ai, Míria, per necessitar, necessito paletes, llauners, decoradors, electricistes i pintors. Estic de pintura. Quins els ulls? Sí, això no és el teu pot. Ai, Déu meu, reina, però és que no m'ho de decidir. És que no vol ni un dit. Ai, per cert, soc la senyora Bàrbara Feliu. Ai, Bobby Frank. Encantada. M'agradaria dir-li